no he vist encara la ciutat que m'imagino. No he vist encara la ciutat que voldria. La teva ciutat va quedant enrere a poc, sense adonar-te'n. En tu ciudad no se valora ni el talento ni el trabajo. No creus que Rubí té molt més a dir? No penses que Rubí es mereix molt més i pot ser molt més? Si despertem, encara hi som a temps. És hora que obrim els ulls a la realitat i afrontem el repte de fer un salt endavant. Si t'estimes la ciutat, si vols la ciutat que t'imagines, ajuda'ns a fer-ho. Podrem fer una ciutat segura, oberta i participativa, amb els valors republicans i d'esquerres. Tenim l'oportunitat d'actuar, de prendre les decisions necessàries. Si ens aixequem, si no ens resignem, si despertem, tindrem la ciutat que volem. Desperta, Rubí!